que avui fem albergínies farcides. Posarem les albergínies dins d'una olla grossa, la tapem i esperem a que arrenqui el bull. 2 minuts bullint serà suficient i ja la podem introduir dins la CCM. Tanquem bé i ho deixem entre 1 hora i mitja i 2. Ara les traurem i ja seran cuites, però aneu en compte que seran molt calentes. Jo hi poso aquest pes al damunt, però si no en teniu no passa res, es faran igual. Si no teniu pressa, deixeu-les refredar, que les buidareu molt millor. Us he volgut ensenyar lo pràctic que és cuinar l'albergínia sencera i a partir d'aquí es poden fer moltes receptes. Però et recomano que la tallis a trossos, la rebossis amb ou i pa ratllat i la fregeixis. Queda com la de la foto i està boníssima. Anem buidant les albergínies, veieu que és molt fàcil, i les anem col·locant en una safata que pugui anar al forn. I amb un ganivet la tallem ben petita. Recordeu la recepta de confitar ceba? Doncs aquí utilitzo aquell oli. Si no en teniu, poseu oli d'oliva en una paella, la carn i la salpebreu. Jo he utilitzat cuixa de gall d'indi, però pots utilitzar tocino, pollastre, vedella o trossets de bacon, el que més t'agradi. Quan la carn es comença a torrar, hi afegim l'albergínia. Una mica de sal i remenem. Hi posem una cullerada d'orenga o les espècies que més t'agradin. I tomàquet fregit, preferiblement casolà. L'últim ingredient del farcit serà la mozzarella. I ja ho tenim, només hem trigat 7 minuts. Ara el repartim, li posem mozzarella al damunt, una mica de sal i oli i ho posem a gratinar. Trobareu la llista d'ingredients a la descripció. En 5 minuts al gratinador a 200 graus les tindrem a punt per menjar. Estan tan bones! Si vols saber més de la CCM, subscriu-te al canal i si t'ha agradat la recepta, regala'm un m'agrada. Cuina de consum mínim. Cuina sostenible.